Diuen que el català es parla poc. Diuen que amb el català no ens podem entendre. Diuen que els nouvinguts no parlen català. Diuen que es perd l'ús del català. Diuen que el català no pot ser idioma oficial a Europa. Diuen que el català no és una llengua de negocis. Diuen que el català no pot ser la llengua vehicular de l'educació. Diuen que ningú no llegeix en català. Diuen que el català no serveix per informar-se. Diuen que el català no s'utilitza a internet. Diuen que el català està imposat. Diuen que el català no es parli. Volen que el català no es parli.